Per la Sobirana fer país vol dir recuperar la cultura que hi ha al voltant del món de la ratafia. Volem recuperar, a més, la sobirania etílica, volem saber què consumim, com consumim i quan consumim. Hola, benvingudes. Si voleu anar-vos posant al vostre lloc, l'objectiu d'aquesta activitat és fer una ratafia. Començarem per la menta, això és menta sopera, llavors aquesta en podeu posar, aporta molta frescor. Agafeu-ne una, tasteu-la i durant 3 hores estan elaborant la seva ratafia al seu gust. Llavors ho fem en aquest espai, que és una passada, en un ambient idíl·lic gairebé i estem molt a gust. Doncs ha sigut una experiència bastant xula i diferent perquè és el primer cop que fem ratafia i clar, aquí t'emportes la teva i és bastant divertit. És enmig del bosc, llavors és un ambient rústic i molt maco, la veritat. Ha sigut molt diferent. Molt proper, sí. Sí.